estimen és com persones relacions com el mecànic d'un motorista, per exemple, amb els esquís. És a dir, jo sóc el que m'encarrego de que els esquís estiguin al dia, al punt, que estiguin com a l'atleta li agrada i que vagin el màxim ràpid possible. És una feina que té molta responsabilitat, sobretot perquè al final és el que porta els peus el corredor i és el que el farà anar ràpid o no, fora del nivell individual de cada corredor, evidentment. I a un atleta d'alt nivell és impossible que ell es pugui arribar a passar les hores que es passa un esquimant treballant amb els esquís. No podria ni descansar, no podria fer el físic. Sí que és molta feina, però molt sovint els esquís que porten als peus pot marcar la diferència. I més en un esport com l'esquí, on al final es juga tot a una centèsima d'agafar una calip, de fer un podi, de guanyar. Es juga tot a tan poc que el fet de portar uns bons esquís preparats als peus pot marcar molt la diferència.